Elemental ya en la segunda división B, jornada número 24, resultados definitivos de esta jornada. Maonés a Andorra, dos puntos. El Sporting Maonés está fuera de la competición. Pero Andorra guanya tres puntos. El Cibaleas 2, Orihuela 1, Mallorca B 1, Gandía 0, Badalona 0, Llagostera 1, Zaragoza B 1, Manacor 0, Reus 1, Huracán de València 3, Olímpic 0, Sant Andreu 0, Denia 1, L'Hospitalet 0, Terol 2, Lleida 1 i Ontinyent 1, Mestalla 2. El València Mestalla és el gran beneficiat de la jornada en segona B. La victòria en el camp de l'Ontinyent fa que el conjunt de Sergio Ventosa encadeni tres victòries consecutives i deixa els llocs de descens a 4 punts. El Denia també trau el cap després d'imposar-se per la mínima a l'Hospitalet, un dels equips que lluita per pujar a segona A. El pitjor parat del dia ha sigut el Gandia, que perd el camp del Mallorca B i es queda en promoció de descens amb els mateixos punts que el filial del Saragossa, que ja perdria la categoria. En el duel de la part més alta, el líder, l'Atleti Balears, ha pogut amb l'Orihuela, que tot i la derrota, manté la segona plaça. I comencem ja a veure resums d'esta segona B, grup tercer. Anem a començar pel partit que s'ha disputat este matí entre el Balears, Atleti Balears, líder, i l'Orihuela. Que ha sigut un partit important, interessant, que l'Orihuela ha estat ahí, a puntet. Sí, sí, ho ha passat mal el líder, al final. No ha pogut treure ni un punt. Atleti Balears 2, Orihuela 1. L'Orihuela ha vist trencada una magnífica ratxa de 10 partits sense perdre. El líder, l'Atleti Balears, ha sigut el culpable en imposar-se per un ajustat 2-1. Primera jugada polèmica de les moltes registrades en este partit. Espenta de l'Agua a la Dani. En totes aquestes accions, el tinerfeny Pinto Herrera ha seguit idèntic criteri, a favor dels locals. Minut 22, avancen els mallorquins. Centra Angulo, Unai Alba es queda mig eixida i Pereira aprofita per a fer l'1-0. En el 34, Unai Alba ha enviat el córner, este rebuig defensiu de Carlos Delgado, que haguera pogut ser gol en pròpia meta. Al minut 2 del segon període, cau Adrien dins l'àrea balear. L'espenta de David Sánchez té tota la pinta de ser penal. En el 12, en canvi, ha millorat la vista de l'àrbitre en vore esta teatralitzada caiguda de Matías en l'àrea oriolana. Penal, targeta groga per a Navarro i gol d'Antoñito. 2-0 per als locals. En el 34, una altra jugada en l'àrea del líder. Esta entrada de Vales a Pelusa pot ser com a mínim indirecte per joc perillós i, si m'apuren, fins i tot penal. No és una entrada molt ortodoxa. Però l'Orihuela retalla diferències en el minut 41. En esta magnífica centrada des de l'esquerra d'Òscar Rico, que Ivan Espada s'ha convertit en gol després d'un perfecte control. Quedava temps per a somiar en puntuar. Ja ha tingut la seua, poc després, l'equip de Sir Garitano, en esta falta llançada per Òscar Rico, que Jorge Sanz remata de cap fora. Victòria ajustada del líder davant un Orihuela que s'ha vist molt perjudicat per les decisions arbitrals. I tant que s'ha vist perjudicat, perquè, com deia Miquel Àngel Picornell, ha sigut molt descarat l'arbitratge del Canari. Diuen que els àrbitres canaris, quan ixen de la illa, volen acabar pronte per tornar. Me recordo de Merino González, del Canari, i de Brito Afeo. Que Brito comença sent un àrbit fenomenal. Vull acabar el gran hermano, però... Acabar el gran hermano. No té res que veure, no? Però vull dir, com a àrbitre, comença a ser un tomàtic que semblava que se menjava el món. Si no recordo mal, era el més jove que havia estat en primera divisió en tota la història de l'arbitratge. I semblava que anava a menjar-se el món i després no se menjava ni una rosquilleta. Una rosquilleta el va menjar. Me dices a mi este... Este tot per a tu. Tot per a mi. El Mallorca B, que ha guanyat per 1-0 al Gandia a Son Bibiloni. Vaig al nom, Sí, el camp se diu Son Bibiloni. Son Bibiloni. En els primers 15 minuts el Gandia ha buscat la porteria de Geray, però sense encert, no ha pogut encertar. I a partir d'ací els mallorquinistes han buscat el gol i en el minut 26 Damià ha rematat un córner fet per Francisco i ha batut la porteria de Burguera. I en la segona meitat, ocasions per a les dues bandes i el marcador que no s'ha mogut. I el Gandia a perillar. I el Gandia una altra volta, sí, a estar ahí rondant els jocs de sexta categoria. El partit són gols, nosaltres hem ficat tot el futbol, sols n'hi ha hagut un equip que és el blau, però així guanya el que fica gols. Ells han tingut una, el pilot a parar, i ja està. Pues el Gandia no fica gols, però l'Huracán sí. Tres n'ha posat en el camp del Reus, ni més ni menys. 1-3. L'ha guanyat ahir. Sí. És important la temporada, Quina ratxeta i quina temporada estan fent. Anem a veure les imatges d'aquest partit entre el Reus i l'Huracán de València. L'Huracán s'ha retrobat amb la victòria després de 7 jornades sense guanyar. Ja al primer minut del partit, David Fas ha estavellat el baló en el travesser local. Era la carta de presentació des de Nico Esteve. Tot i això, el descans s'ha arribat amb l'empat inicial. Ja a la segona part, Rufino ha segut tombar dins l'àrea i ha provocat un penal que l'entrenador local no ha considerat just.
S'inventa un penalti que no sé por qué. Es que no sé, ni ellos mismos se lo creían, porque ellos iban pensando que era falta d'ellos. David Fas ha transformat el 0-1 al minut 55. Però només 8 minuts més tard, Sergio León ha tornat a equilibrar l'encontre. Els catalans s'han quedat en inferioritat al minut 73, quan David ha vist la segona groga. A partir d'ací, tot ha sigut més fàcil per als valencians. L'1-2 l'ha fet Pablo Vidal en cabotejar amb encert un servici des del cantó. Era ja el minut 86. I per arredonir la jornada, Luis Ángel, que acabava de substituir Omar, ha firmat l'1-3. El debutant ha culminat una contra del seu equip en l'últim minut del partit. Veníamos de una serie de partidos que en realidad merecíamos más, pero no estábamos acabando de sacar los puntos. Y hoy era importante, primero por el tema de la clasificación, por que les podemos pasar ahora. Nos acerca más a estar entre los de arriba. I no s'ha marxat el marcador en el partit que ha enfrontat a l'Olímpic contra el Sant Andreu. Sí, no ha hagut només que empat a 0. Mira, ponem alguna imatge d'aquest encontre. Per exemple, una falta, volem de seguida, aquesta falta que posa Quintana en el col de l'àrea i Da Silva sol caboteja fora. I ja en la represa anem a veure de seguida una jugada personal de Rubén, però la rematada la trau Didac amb el pit. No hi ha mans, que demanava Rubén. I una altra ocasió està per a l'Olimpia, treta de banda, ara la veurem, i Rubén, que tapona bé la rematada en el cor de l'àrea de Da Silva. Ahí està. Ja en el descompte. Pau, el porter del Sant Andreu, ha protagonitzat l'esglai del partit. Bon. Miren com cau. Sí, es dobla completament. Veiem la repetició. Dona por, Dona por veure la caiguda d'aixa. Afortunadament, sembla que no ha hagut... Les assistències han entrat al terreny de xoc. I tot ha quedat en eixos. Sí, un esglai. Ha quedat tot en un esglai i el porter ha continuat sobre el terreny de xoc, però les imatges són de por, No li ha passat res, sentim a Serigrat que en les últimes jornades... I xa boqueta. Els errors humans se'ls disculpe. I lo de la setmana passada, que m'imagine que així ja se tancarà la qüestió, crec que no sigui un error humà. Crec que hagué intencionalitat per part d'una persona de afectar negativament a un equip, que era l'Olímpic, però jo així i tot no tinc que reaccionar com vaig reaccionar. Dos partits per a veure si aprenc la lliçó. La setmana passada vaig cometre un error en pulsacions altes, que m'arriba poca sang al cervell, jo crec que se me queda sense sang, i m'ha anat tota la gola i hi ha una altra part que no diré, però he d'aprendre d'això i més tranquil. Crec que si els partits se decidiren els punts, el guanyaríem nosaltres, perquè crec que hem superat el Sant Andreu en quasi tots els aspectes del xoc, menys en el gol. Pues jo tinc que aplaudir, la Serigrat. Sí, rectificar el de Sabi. Si la setmana passada vam dir ja en el programa, havia tingut unes declaracions molt fortes, que les podem, si no declaracions, si opinions, podem donar nosaltres, no tenen res que veure, però un home que està clavat dins del futbol com ell no hauria de donar-les. S'ha donat compte, l'han castigat en dos partits i ha ratificat que és de Sabis. I ja tanquem ixa porta, ixa finestra, obrim la de l'Ontinyent-Mestalla. Com deia Xavi Alberola en el sumari, ha sigut el gran beneficiat el Mestalla a costa de l'Ontinyent. Sí, és una pena que ha sigut a costa d'un altre equip valencià. El resultat ha sigut Ontinyent 1, Mestalla 2. L'Ontinyent ha caigut 2-2 davant el València-Mestalla, un encontre on els aficionats han pogut disfrutar al màxim del futbol. La verdad es que ha sido un partido para toda la gente que ya lo he visto de fuera, muy bonito de ver, pero para los que estamos ahí abajo, pues muy padecido. L'encarregat d'inaugurar el marcador a favor del filial valencianista ha sigut López, després de la centrada de Joel al minut 44 de la primera part. En tornar del descans, més ocasions. Al 35 de la segona meitat, l'àrbitre ha xiulat mans a Joel quan els locals ja estaven dins l'àrea. Cacho llança el penal i envia l'esfèric al fons de la xarxa. Empata-ho al Clariano. A partir d'ací, han millorat els d'Ontinyent, però no era el dia dels de Roberto Granero. Yo creo que es uno de esos días que un equipo lo tiene todo en contra y el otro lo tiene todo a favor. Han sacado petróleo para lo que han hecho. Es de Sergio Ventosa, entraure de córner, han fet l'1-2 definitiu. Victòria a domicili del València Mestalla, que no ha vist massa justa a l'entrenador des de la Vall d'Albaida. Nos han conseguido sacar tres puntos que, vamos, yo creo que ellos no se lo creen. La verdad que ha sido una victoria muy, muy trabajada en un campo, pues, para mí, de los más difíciles de la categoría. El partit ha guanyat el Castelló 1-0. Anem al Denia... Sí, és que estem parlant d'unes imatges que ens acaben de servir, que ara de seguida les posarem uns incidents a Castellà. Però abans anem a veure el resum del Denia Hospitalet.
Ha guanyat el Dènia a l'Hospitalet per fi 1-0 i 3 punts molt importants per al Dènia, que també està nedant i guardant la roba. És a dir, molt proper del joc de descens, però salvant els compromisos. El Dènia ha aconseguit una victòria treballada davant la visita de l'Hospitalet. Ha estat un partit intens, però amb poques ocasions clares. La millor de la primera part ha sigut per als locals. Pau Francs en va amb velocitat i fa la passada de la mort per a Pifarré, que encerta a rematar, però el porter Cravioto fa una gran parada. L'ensurt de la vesprada l'ha protagonitzat Pedraza, quan s'ha endut un dur col contra la barana que envolta el camp de futbol. Els sanitaris l'han col·locat en la llitera per a traslladar-lo a l'ambulància. Finalment, el jugador no ha patit conseqüències greus. A la represa, els de la Marina Alta han anat pel partit, i en una bona jugada col·lectiva, Pifarré ha creuat amb violència el baló per fer l'únic gol de l'encontre. El Dènia ha gaudit en aquests moments del control del baló i haguera pogut ampliar l'avantatge en aquesta ocasió per a Pau Franc, després de la passada de Germán. Tot i que el partit semblava estar sentenciat, els catalans no li han perdut la cara en cap moment i han obligat a Unai a estirar-se. L'última ocasió ha sigut per a Verdú, amb un xut dur. Finalment, els de Nino Lema s'han endut els 3 punts i ja estan més a prop dels seus objectius. La victòria d'avui és un pas enorme. Nosaltres sabem ara mateix que nos faltan 5 partits, tenemos que sumar 15 punts. Ara sí, anem a veure els incidents que s'han produït a la llotja de l'estadi de Castalia. Es posem en precedents, Castelló a 0. I ha passat què? Pues en el Castelló estan passant moltes coses. Sí. Els jugadors no cobren, hi ha molts problemes, ningú dona la cara, i avui s'ha desbaratat la cosa en l'estadi. Després que estan jugant, com has dit tu, el Castelló contra la Serra, però el segon, el Castelló per un gol a 0, i ahir un aficionat, algú que estava en el públic, en la tribuna, ha agredit a Pelegrín Monzón, que és la mà dreta del president Miralles, que no estava en el palco. Ha tingut una baralla entre aficionats i este senyor, i a la fiesta, senyor, crec que s'ha anat en calenté d'orella, no? Sí, que la cosa no... ha tingut que anar de la llotja. Sí. Les imatges ens les ha cedit Castelló Televisió, són els incidents. Anaven a fer vaga els jugadors del Castelló. Finalment no ha arribat a fer la vaga. Està prevista per a quin dia, Paco? El dia 26. I este home, pues, Pelegrín, que se n'ha tingut que anar de la llotja. Jo entenc que n'hi hagi problemes, que estigui l'afició enfadada en els mentors del Castelló, que no paguen, que l'equip pot desaparèixer, que un equip històric com el Castelló està passant des de Sant Amaro, però d'ahí a agredir i a insultar i a ficar-se com s'ha ficat aquests aficionats en qüestió, ahir n'hi ha un abisme de permís, no?